Comença avui la campanya electoral, una campanya que des del bloc plantegem d'una manera neta i transparent. I el que és el treball que hem fet al llarg d'estos 4 anys. El bloc ha estat no només estos 15 dies que dura la campanya, sinó al llarg d'estos 4 anys i els 2 anys sobretot que ha estat a l'alcaldia, parlant amb la gent, coneixent de primera mà quins són els seus problemes, quines són les seues necessitats, per a plantejar solucions i buscar alternatives per a fer una l'olleria millor. Perquè en definitiva el que ens preocupa a la gent del bloc és que la societat de l'olleria tinga una qualitat, tinga un benestar acord a les seues possibilitats. Per tant, el que vos demanem és que a partir del 22 de maig puga estar el bloc una altra vegada en l'alcaldia continuant fent aquesta tasca que tant benefici i tant de profit ha tret a la nostra població.